Bona vesprada a tots, estem ací en l'estany de Puçol, situat a 10 quilòmetres de la província de València, ¿vale? Que este estany de Puçol vaig a contar-vos la història, que este estany, això en l'època dels romans, anaven a fer així un port deportiu, veieu? Però s'ha anat abandonant i s'ha fet un llac artificial que es diu llac de l'estany del Saler. I això són aigües estancades per el qual la mar està ahí darrere dels muntanyassos i l'aigua de la mar filtra i és un poquiu, però en la sal no arriba a evaporar-se del tot, veieu? Tot això és la sal que traspassa de la mar. Veieu tot això de les voretes? És tota la sal. I això era que anaven a fer un port deportiu en l'època dels romans, però no s'ha fet, s'ha deixat així, que amb el nom Estany del Saler. Veieu, és així tot. Ahí enfront tenim la gola de Puçol Nou, que ara la veurem. I així hi ha gavines, de tot. Veieu, estem així en l'estany, això és la gola de Puçol Nou. Així es veu un poquet el laguet i anem a veure ara l'estany de Puçol, que anem a contar lo que